Grau, es diu la tomeria d'Esgrau i fem sucs, bàsicament fem sucs naturals, intentem que sigui fruita d'aquí de la illa, menys les pinyes i les coses que no poden ser d'aquí, intentem que sigui d'aquí, fruita de temporada i res, la gent de moment els agrada bastant. La gent, clar, la gent el que li agrada sobretot són molt les fruites tropicals, com la pinya, com el meló, el kiwi, perquè així se senten com més a la platja. I després ens agrada també donar-li una mica de color amb la remolatxa, així ens sap una mica diferent i li donen color bastant, bastant maco. Ara es faré el senyorito, que és pinya, remolatxa i poma. I ara... Debes estar y saca tu nabo a pasear. Cuidado que salpica, no te acuerdes de la versa una vez al mes. Un cop liquat. Normalment no ho fico amb gel perquè ja tinc molta fruita a la nevera i ja està bastant fresqueta i és així. Pues aquest xiringuito va començar amb una cadira i quatre coses, amb un toldo, i llavors l'any passat vam començar a fer la caseta aquesta de fusta. Va bé, sempre tirant de fruta de la illa, sí, els atrau molt, és perquè és una cosa molt visual, és natural, i vulguis o no, n'hi ha bastant pocs de xiringuitos així a la illa. Als nens els agrada molt, sobretot això dels sucs, els agrada molt. Després demanen també molt cítric, sempre demanen bastant el mateix, la pinya, el plàtan, perquè és una platja a prop de Mahó i perquè la gent que ve als Graus són famílies i hi ha molts nens i és com una platja bastant de gent jove.